Presenté en la Unión Europea Historia de un éxito tras las catástrofes del siglo XX de Ricard Pérez Casado, que ha estat publicat per el Servei de Publicacions de la Universitat de València. Ricard, benvingut un any més així a la 52 Fira del Llibre. Moltes gràcies, així s'està a casa. S'està a casa, sí, al Jardí de Vivers. Sí, senyor. L'has agradat vostè, això de publicar, ja? Bueno, com a mínim llibre a l'any, eh? Escriure és llegir i escriure, i caminar, són les tres coses que més m'agraden i procuro fer-les tots els dies. Doncs això està molt bé. La Unió Europea, un llibre necessari en un moment molt necessari també, i perquè el Brexit, el Regne Unit, les eleccions franceses ahir que no sabem encara què passarà, la situació europea tal com està, Rússia, el senyor Putin i el senyor Trump als Estats Units, el problema del terrorisme. Cap on anem? La Unió Europea és una creació política, econòmica i social insòlita en la història política del món. Nasqué d'una crisi, nasqué després de dues catàstrofes descomunals, que foren dues guerres mundials, una guerra civil com l'espanyola, és a dir, de la pitjor situació nasqué una idea feliç, que era crear un espai de pau, de llibertat i de prosperitat compartida. I jo crec que és el millor exemple de com superar aquelles enormes contradiccions, junt a les guerres, els dos totalitarismes. El totalitarisme estalinià, que desaparegué, i el totalitarisme feixista, que desgraciadament no ha desaparegut del tot. En aquestes circumstàncies s'ha creat un espai que efectivament és de llibertat, és d'aspiració a la igualtat i de pau. Ara, una altra vegada estem en crisi, és a dir, ha crescut la desigualtat, hi ha socis que se'n van, hi ha l'emergència de forces polítiques contràries a la llibertat i a la pau, és a dir, que són els populismes d'origen reaccionari, i hi ha una amenaça econòmica a nivell global. És l'aparició de noves potències emergents, com Xina, i els elements, anem a deixar-ho molt correctament, d'inestabilitat que introduïs la nova presidència dels Estats Units en un retorn al proteccionisme o de les ànsies d'antiga Unió Soviètica, ara Rússia. I com hem arribat a aquest punt? Hem arribat en un moment, ho has dit, se crea la Unió Europea... Molt crític. En un moment molt concret, molt difícil, per a que no tornaren a passar coses, però ho hem oblidat, i la percepció que té la gent al carrer és que la Unió Europea és una qüestió merament econòmica, es parla de la troika, la gent no acaba d'entendre bé per què se va fer també per a lluitar per les llibertats i perquè no passaren moltes coses de les que havien passat abans. El Tractat de la Unió, el que està en vigor, que és reformat en Lisboa, etcètera, després de fallar la Constitució Europea, que era el gran projecte ambiciós, és condició imprescindible assumir els valors, ho diu l'article segon del Tractat de la Unió, els valors de la Unió Europea són la pau, la llibertat d'expressió, la tolerància, la solidaritat, compartir la prosperitat, lluitar contra la desigualtat, això són els principis. I, a més, totes les polítiques que fa la Unió Europea han d'anar encaminades a assegurar això. Què vol dir? Per exemple, quan se diu contra la desigualtat, vol dir fer totes les operacions per a no deixar a ningú fora de la societat. Quan se diu lluitar per la igualtat, s'està dient també la igualtat territorial. I diu,
dius, què saben la ciutadania de la Unió Europea? Pues mire, en alguns punts se ho saben. Els fons europeus estructurals, per exemple, es tradueixen en que puguen haver ramaders en la Serra de Teruel, o que en Castellfabib arreglen l'accés al seu castell, o que arreglen cases. I ara, estos dies mateix, a la ciutat de València n'hi haurà fons europeus, bueno, ja n'hi ha, estan en el metro de València en part financiat. És a dir, igualar els territoris, igualar a la ciutadania. Què trobem en les budells d'este llibre? Bueno, jo crec que n'hi ha tres aspectes, jo subratllaria tres aspectes. Vol ser un llibre útil per al lector curiós. Vull saber, per exemple, com naixqué això de la Unió Europea, per què, i qui són, etc. Un segon nivell pot ser utilíssim, per exemple, per a estudiants. És a dir, per a estudiants o el lector que vol llegir diaris o escoltar la ràdio i veure la televisió i saber de què s'està parlant. Se compta quins són els òrgans de la Unió Europea i com se formen aquests òrgans. El Parlament. El Parlament ara és d'elecció directa, però resulta que és col·legislador, és a dir, no és un Parlament de legislació plena com el nostre. El Consell Europeu, que se diu el Consell, el Consell Europeu formen els presidents d'Estat elegits directament o els presidents de govern de cada un dels països socis. I què fan? També s'explica en el llibre. Donen orientacions, és a dir, manen molt. Després està el Consell, i el Consell pot ser el Consell de Ministres d'Exteriors, el Consell de Ministres d'Agricultura, és a dir, que parlen de les seues coses. I hi ha alguns òrgans que la ciutadania ara, recentment, ha entès molt bé, el Tribunal Superior de Justícia. Quan s'han revisat les clàusules sòl de les hipoteques en Espanya, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha dit què estava bé i què no estava bé i què hi havia que rectificar. És a dir, que ja aquest segon element també està. I el tercer, diguem-ne, és més l'opinió del propi autor sobre el moment crític que està vivint la Unió Europea. És a dir, la crisi de la socialdemocràcia. La Unió Europea es basa en dos grans idees dominants a tota l'Europa de la postguerra del 45, que són la democràcia cristiana o liberal i la socialdemocràcia. La crisi d'una de les pates fa que sigui un moment especialment sensible. I dos, la mundialització, que té uns... Primer, que no se pot negar, i dos, que requereix molt d'esforç per part dels estats membres i de les institucions europees per fer-li front. I ja per acabar, Ricard, hem de tindre un futur optimista, la Unió Europea, davant de tots aquests desgavells que estem vivint en l'actualitat. Sí, jo diria, ho he qualificat honradament, el títol és molt provocador, perquè història d'un èxit, jo crec que és un èxit. Jo dic que és un llibre d'un optimisme crític. És a dir, per què optimisme? Perquè, sobretot, si parles des de València, el llibre va dedicat a un gran valencià, Vicent Ventura Beltrán, europeista des del principi. I malauradament oblidat. I dius, per al País Valencià era el nostre espai natural, Europa, i per a Espanya. És a dir, l'influx que han tingut les polítiques europees sobre Espanya ha sigut extraordinari. És a dir, ens han ajudat en una gran medida a fer el vot endavant que hem fet des de l'any 86 que entrarem al 2017 que estem. Quedem-se en aquesta idea i quedem-se en el llibre La Unió Europea, història d'un èxit tras les catàstrofes del segle XX. Ricard Pérez Casado, un plaer com sempre conversar i aprendre moltes coses, i se trobem l'any que ve. Esperem. Moltes gràcies. Segur que hi haurà alguna idea per ahir. Sí, sempre n'hi ha. Sempre hi ha.